Benvingudes i benvinguts al Protagonistes. L'any 2015 sortia a la llum el disc Aquest sol hi és per tots. És el disc de debut de Guillem Remisa. Gairebé 10 anys després, aquest músic i poeta de Roda de Ter ens presenta Un somriure infinit, el seu últim treball discogràfic. Entremig n'han passat d'altres i, a més, hi ha sumada una carrera poètica amb dos llibres publicats. Per tant, veieu que és una persona de casa nostra que produeix i que no està parat en els àmbits de la poesia i la música. Passem a saludar-lo. Guillem Remisa, ben tornat a Canal Taronja, avui en un espai absolutament diferent perquè estrenem aquests estudis. Guillem, gràcies per venir. Què tal? Moltes gràcies per convidar-me. Un plaer. Ja ha sortit el disc, ja el tenim entre les mans. Explica'ns una mica sensacions d'aquests primers dies de dir, ja el tenim. Doncs molta satisfacció, la veritat. O sigui, he estat treballant bastant intensament durant els últims mesos. Des de la primavera et diria que vam començar a gravar a finals de febrer i ha set realment esgotador. Ha set una feina que déu-n'hi-do. Però bueno, molt, molt satisfet del treball que ha sortit i ara doncs és un moment d'aquests de començar-ho a ensenyar, que sempre genera... no saps ben bé què passarà. Arribes, com qui diu, amb un disc sota el braç, però és que a més aquest 2024 també vas treure un llibre que el vas presentar per Sant Jordi també. Per tant, escolta'm, parlam d'aquesta carrera de 10 anys, però al final, en aquest 2024 hi ha hagut no, allò, dues sortides en tromba, bastant heavies, a més, un llibre i un disc, per tant, un any atrafegat. Aquest any s'han ajuntat les dues coses, però en el fons és de feina acumulada. Feia més de 4 anys que no treia disc i llibre feia bastant també, o sigui, encara més. I eren coses que jo anava fent, especialment el llibre, que són més poemes que he anat recollint, i simplement vaig pensar que era el moment aquest any, o sigui, que ja ho tenia i que ho volia tirar endavant. De fet, crec que, ara no sé si me'n vaig de la llengua, però crec que el llibre va trepitjar una mica el disc ja el portaves treballant, per tant, hi ha hagut com també una pausa per reflexionar-lo i veure què, no? Sí, el que va passar és que de cop em vaig adonar que les dues coses havien de sortir aquest any i vaig pensar, o sigui, vaig accelerar lo del llibre perquè pogués sortir a principis d'any i no se solapés molt, que com a mínim hi hagués mig anyet de diferència entre una cosa i l'altra, però sí que de cop em vaig ser conscient i dic, hòstia, doncs hem de repartir-ho més o menys perquè si no serà un merder. Defineix-me aquest disc, perquè quan surten discos sempre surten aquelles típiques frases totes iguals de el disc més personal de Guillem Remisa, no sé. Explica'm una mica aquest disc, des del teu punt de vista, com el sents? Jo he vist amb una mínima retrospectiva que ara puc tenir de les cançons, perquè no és una cosa premeditada. Jo mai intento treballar, o sigui, no penso en un concepte global i després faig totes les cançons que hi encaixin i això. Però veient una mica sobre el que giren les cançons, doncs m'adono que el disc és com bastant un agraïment a la vida. El disc hi ha cançons d'amor, de desamor, hi ha cançons d'amistat també, o d'aquest amor de l'amistat. Però la cosa més de fondo, que veig que hi ha diverses cançons que hi donen voltes, és de dir, hòstia, és que, vale, tot això hi és, et poden passar coses bones, coses dolentes, però hi ha una cosa superior en tot això, que és que hi som, no? I que és fantàstic. Vull dir, al final, quan t'adones de que, vale, sí, hi ha tot això, però sort que hi ha tot això, no? I aquest amor a la vida, doncs, és el que dona en surt aquest somriure infinit. El somriure infinit és una frase que dic al final de la cançó de Riu de Llum, no? Però és com una felicitat que no te la poden treure de cap manera. I, mirant i se'n van, també dius aquest gràcies a la vida, que és l'estribillo. És totalment representatiu, sí, sí. O sigui, mirant i se'n van és com fer turisme per una vida. És, hòstia, ja em passa això, passa això altre. Les coses importants que et passen, les coses grosses, i al final és dir... gràcies per tot, no? He fet aquesta visita, merci, i ja està. Disc que treus amb banda, l'has gravat amb una banda, la banda de confiança de Guillem Remisa, podríem dir, Ferran Isern, Martí González... Sobretot ells dos. Sí? Llavors hi ha hagut satèl·lits i aquest disc ha estat una mica especial en aquest sentit, perquè hi ha hagut canvis de gent que marxaven, de músics, n'han entrat alguns altres, llavors s'ha barrejat una mica. D'aquest disc jo he gravat els baixos i les guitarres,
però com que hi ha alguns singles que havien sortit el 2021, doncs hi ha músics que havien gravat aquells singles que no hi han set després, hi ha hagut una mica de barreja, i et diria que el pilar hem set jo, en Ferran i en Martí. Que és una mica també la banda que portaves, no? Perquè en sí. concerts t'hem vist molt o sol amb en Ferran Isern, no? Sí. O sol amb en Martí, per tant, ja és com una mica sí. la teva banda, diguem-ne, la banda sí, que hi ha en remisa. Sí, sí, i ara també hi ha l'Èlia. Però sobretot ells, clar, ja fa molts anys que m'acompanyen, no sé, 6 o 7 segut, diria. A més, d'ells dos, hi ha col·laboracions al disc. Joan Garriga i el Mariachi Galàctic, Marc Pujol, un tio consagrat, podríem dir, i la Mar, que està explotant i que, sí. que la veurem a tot arreu d'aquí 4 dies perquè realment està fent una explosió bastant guapa. Per tant, dues col·laboracions maques al disc i, a més, amb aquest sentiment, una cançó de Mariachi Galàctic una mica més moguda i viva, i la de la Mar també amb tot aquest pes i amb tot el seu sentiment. Sí, sí, mira, ha set així. O sigui, eren dues persones que em feien molta gràcia, molta il·lusió de que hi fossin. S'hi han posat bé les dues, estan, diguem, en àmbits i en lligues molt diferents, però a mi m'encanta. O sigui, hi ha una persona molt, molt consagrada, per mi molt important, que m'ha acompanyat des de que era superjou. Jo crec que dels primers concerts que vaig veure va ser un de Dosminguet que feien aquí a Música Viva. I ja, des de llavors sempre he anat seguint en Joan Garriga. Vull dir, és una persona que el considero dels grans a l'hora d'escriure bé, de fer melodies maques, té com un instint creatiu que m'interessa moltíssim. I la Mar Pujol, doncs, tot el contrari, una persona que entra de nou, molt jove, que és molt especial el que fa, penso, té una veu molt delicada i molt, que transmet molt. A mi em va sacsejar molt al principi, el primer cop que la vaig veure, i bé, ens hem anat coneguent, llavors m'ha encantat fer aquesta cançó amb ella. Parlaves d'això d'en Joan Garriga ara, i ara vull anar una mica més cap a dintre. Quan parlem de Guillem Remisa solem pensar, no?, en tema més de cantautor, tu i la guitarra, una cosa més íntima, però si mirem una mica més els teus orígens musicals, diguem-ne, ets un tio doncs, que ha estat en una escena o t'ha agradat una escena punk, no? Tot aquest rock americà, tot aquest... I tant. Sí, sí. Món guitarrero i de crits i de soroll. I això, com ho agafes, ho catalitzes i dius, no, m'encanta això, però la meva carrera musical va per un altre lloc. Mira, això és molt curiós, això que dius. Moltes vegades penso, hosti, no m'assemblo gens als referents que tinc. No sé per què, em surt d'aquesta manera. Me n'adono d'això, o sigui, de dir, no em sortiria a escriure una lletra com això, que al mateix temps m'agrada, però a mi em surt una altra cosa. I això és bàsicament perquè quan em poso a escriure parteixo molt de que m'emocioni, de que sigui una cosa no molt premeditada i com que no puc pensar molt, doncs em surt d'una manera concreta i resulta que és aquesta, no? Doncs potser em surten coses una mica més sentimentals i m'està bé. Vull dir, al final és que tampoc intento controlar-ho massa. Però un punt sentimental, però dintre d'una quotidianitat molt, no? Molt, molt palpable, molt real. Vull dir, tant el llibre que presentaves per Sant Jordi com ara el disc, no? les referències que fas i tot, és tot molt quotidianitat, molt, no? que tothom hi pot connectar molt, perquè és molt palpable, és molt, no? de cada dia. Això també és difícil casar-ho, entenc, no? Perquè no? pensem que la poesia, no? són els quatre escollits que fan poesia, però també aterrar-la a terra i que sigui quotidiana costa. Sí, a mi se'm fa com... em tira molt enrere quan una cosa no... O sigui, unes frases no em veig dient-les en una vida normal. O sigui, certs versos o certs... Tot ho haig de poder posar en pràctica d'una forma real. O sigui, a vegades inclús com retrocedeixo en coses que he escrit per dir, no, això no seria capaç de dir-li parlant amb un amic, no? Sí que hi busco una bellesa que, evidentment, no la tens quan converses amb algú. Però certes paraules, per exemple, sí que penso, aquesta paraula jo no la utilitzaria mai, doncs llavors ja no l'hi poso. I, en canvi, molta gent podria fer l'exercici de dir, bueno, jo no ho utilitzaria en el meu dia a dia, però aquí m'hi agrada. A mi em grinyola una mica quan em passa això. També tornes a la natura. M'explico. Has anat fent arbres plens de flors, ànimes de corall, cors de camps de blat, coses aquestes molt d'anar cap a la natura. I aquí tenim Riu de Llum per començar i La força del mar. La natura segueix sent el teu lloc on agafar-te?
La natura sempre hi és, nosaltres també som natura i a mi la natura, diguem que em calma i em reconforta, no? És com que li dona una mica de sentit a tot. Quan, no sé per què, no hi ha tanta agitació en la natura. I per mi és molt habitual, vull dir, jo cada dia vaig a caminar per als voltants de casa meva, doncs, són boscos i m'agrada i ho necessito molt, de fet. És que no sé per què, però m'agrada molt estar a fora i poder veure els paisatges i tot això. A mi m'ha sobtat una cançó, que és Si et veig plorar. Perquè anava veient que el disc no tenia una cosa tranquil·la, tal, pam, i dic, ara aquesta, Si et veig plorar, no, pel títol que té, aquí em fotrà una baladota lenta i tot plegat, pum, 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 i ritme i velocitat, i hòstia, sí. Una cançó alegre, fins i tot. No? I em va esquadrar com... explica'm una mica. Aquesta potser és la que té més el rerefons aquest pungui de, sí, de guitarretes i sí. De... Sí, sí. Bueno, aquesta cançó va sortir d'aquesta manera com molt intensa i amb aquesta energia concreta i jo simplement ho vaig intentar respectar perquè tampoc transformar-la no em servia, no? I a mi això m'agrada, penso que hi ha una emoció que està bé i és allò que deies, vull dir que també són coses que a mi m'agraden com a gèneres musicals. Què més te'n podria dir? És una cançó una mica més antiga. Aquesta havia sortit el 2021 com a single. N'hi ha un parell que van sortir llavors que no estaven a cap disc i les he introduït en aquest disc. També crec que el fet de que sortís com a single em va donar més aquesta llibertat. De dir, això no... Tan fàcil no s'assembla a altres coses que he fet, no? I al final, mira, l'he acabat incorporant en el disc també. Quan treballes agafant això, cosetes una mica més del passat, com en el llibre, de fer una mica de recopilatori i ajuntar-ho amb coses d'ara, trobes que a les coses d'ara hi dius hi ha relació amb el que escrivies al passat? Sí, crec que més o menys l'imaginari està ja bastant consolidat, però vaig obrint camins nous. Per exemple, Miren i se'n van, que és de l'últim que vaig escriure. Doncs jo crec que la lletra és força diferent al que podia fer fa 3 o 4 anys. No sé, per una banda intento obrir nous camins i per l'altra sí que penso que hi ha idees o hi ha tipus de metàfores que són comunes. És que tenia una mica de trampa aquesta pregunta, perquè precisament a Miren i se'n van, que a més has tret el videoclip, l'has fet servir com a single, sí. Diguem-ne, té semblances amb un altre videoclip de Guillem Remisa. Que és No m'expliquis merdes. Vale. No? Aquest moviment, aquest cantar a la gent a càmera mirant, no? I després, fins i tot, clar, jo anava buscant, aviam, què hi pots trobar, i de cop m'apareix Guillem Remisa de cap per avall. Els dos videoclips. Hòstia, ja apareix no Guillem Remisa de cap per avall. I he pensat, això? Com és, no?, que els dos videoclips tinguin aquestes semblances? Això comença a ser la teva marca personal, podríem dir. No has estat gens premeditat, però bueno, sí, suposo que sí. Hòstia, al final doncs... les teves coses més de la manera de ser, tampoc ni te les veus ni te les coneixes, no? Vull dir, però, hòstia, estic molt content del videoclip de Miren i se'n van. És algo que vaig fer pràcticament al 100% jo, vull dir, van deixar el material i m'ho vaig muntar així amb el croma, l'edició i tot plegat. I és d'aquestes coses de dir, que fas al final, després de tot el procés, o sigui, quan ja has fet tot el disc i que estàs molt esgotat, però va ser com una entrada d'aire fresc, perquè m'ho passava bé mentre el feia. A més, tot el videoclip em va com obligar a mirar molts vídeos antics, que són els que jo anava posant de fondo, i hòstia, va ser com un viatge una mica per la meva vida, perquè hi ha vídeos de viatges que he fet i em va fer molta gràcia. Explica'm la intrahistòria, perquè ara has parlat d'un croma. Surts corrent al principi gairebé t'entrebanques, sí, no sé que... si tenies una cinta de... o sigui, és... clar, hòstia, això és boníssim perquè no havia de començar així aquest videoclip. Jo, clar, surto corrent en una cinta d'aquestes de... o sigui, hi ha cinta física de córrer, no? No ets tu a no, hi ha cinta de córrer i jo, hi ha parts que surto caminant i hi ha parts que surto corrent. Què passava? Jo volia que el videoclip sortís primer al meu pla, doncs la cara, més en un pla curt, diguéssim, i després es anés veient tot l'altre i es anés accelerant tot plegat. Però aquest inici que tu... O sigui, el que passava és que com que m'ho feia jo tot sol i tenia la música, havia de pitjar play, i la cinta ja havia d'estar corrent, perquè
diguem que la cinta no té el mànec per agafar-la i tu engegar-la, perquè l'havia tret perquè no es quedés filmant. No? Llavors, tenia una cinta que ja corria. Jo havia de saltar a sobre i havia de pitjar play. No hi havia manera de... que em don... o sigui, no ho havia preparat prou bé com perquè em donés temps de pitjar play, anar amb calma cap a la cinta i que comencés... començava de cop. Per tant, a mi se'm veia de cop i volta pitjar en play i saltant. No havia de fer servir aquest pla, en el fons, però em va fer tanta gràcia que vaig dir, hòstia, ho deixaràs així. I aquesta és l'explicació de per què passa això al principi. Eh? I amb la intrahistòria explicada, jo crec que fins i tot guanya el videoclip. Això, ara sabem sí, què sí. passa aquí. I quan... va haver el primer dia que va venir un meu amic i ell pitjava rec, no? I em podia pitjar pla i a la cançó, jo ja podia estar allà. Però després ja no va venir més, que era quan filmava totes les altres tomes. I per això passava això al principi. I el traje de barret i ulleres, per què és? Pues ja, aquí ja no hi busquem més. Va, no hi busquem més. No hi busquem més. Va, anem a entrar a l'última part d'aquesta entrevista, Guillem, perquè, evidentment, quan surt un disc, el disc s'ha de presentar. Tu has optat per Barcelona i Vic, les dues capitals de Catalunya, podríem dir, no? Exacte, sí, sí. Hi haurà una tercera data a Girona, també, eh? Mm-hmm. Però, sí. Bueno... Girona, que serà el Festival Neu. El Festival Neu, sí, sí. T'expliquem una mica, eh? Bé, aquest cap de setmana seràs a Rabós, sí, el Festival Itinera, que és un festivalet així de, no?, també de música tranquil·la, petit comitè, indrets així com separats. Com t'arriba això de l'Itinera, tu? Hi havia, recordo, com una convocatòria, ens vam apuntar. O sigui, bàsicament, m'arriba que existeix això, que és per... gent, o sigui, en pobles, en micropobles de menys de 1.000 habitants, els hi comento als del grup si els hi faria gràcia anar a tocar en llocs així petits i apartats i descobrir una miqueta aquesta part de Catalunya, i van estar encantats i ens hi vam presentar i endavant. I llavors ara ja sí, eh? En sèrio, presentació de disc, sala Upload de Barcelona, 24 d'octubre i el 15 de novembre a l'Espai ETC de Vic, que és aquí al costat, sí. Que a més explica-m'ho, que m'ho has explicat fora de càmera, ja no deixarem els espectadors sense saber-ho, i estàs fent un estatge perquè tot surti allò, al mil·límetre. Sí, estem preparant bé els llums i preparant-ho amb les cançons noves i tot plegat, i ara justament aquests dies estàvem aquí a l'ETC entre setmana doncs, fent proves. I s'ha donat el cas que vosaltres heu canviat d'estudi i esteu al costat. Jo no ho sabia i de cop ha estat com, ah, però sí, puc anar-hi, peu, estic aquí. Perfecte. Va, podem fer una mica d'espoiler de com seran els concerts? Ho tens una mica ja apamat? És a dir, evidentment, presentació del disc nou implica que hi haurà les cançons noves, però no sé si algun vis, algun hit dels teus, alguna cançó que ja tingui més trajectòria... Hi haurà alguna cançó antiga que no havíem fet, possiblement, per exemple, Eufòria, que no la toquem mai. Llavors hi haurà tot lo nou... La banda ha canviat perquè ara l'Èlia fa teclats. El disc nou, realment, hi ha com un canvi sonor que jo crec que es nota bastant i en gran part és per als teclats, perquè hi ha diferents sons de teclats. Bueno, això jo penso que és un canvi en l'estructura i també en l'estructura de la banda. I més enllà d'aquí, doncs, jugarem una mica amb l'escenografia que ja teníem, però l'hem... readaptat una mica. Entrades ja a la venda? Ja entrades ja a la venda, gent, totalment. Per tant, sí, amb un mes, sí, un mes llarg d'antelació, la gent ja pot comprar les entrades, per tant, a la web d'en Guillem Remisa o a l'ETC, entenc que es poden comprar. Sí, a Barcelona serà el 24 d'octubre i a Vic el 15 de novembre. I per ara, ara sí, abans del concert, hem estat fent el tafaner per la teva web i hem vist que hi tens penjades les lletres i els acords de les cançons. Això és una cosa que els artistes no solen fer habitualment. Com és que has penjat les lletres i els acords? Que, no? És com regalar, no?, a la gent les cançons. Sí, no sé. No sé com va començar això. Ja fa un pilot de temps que les vaig començar a posar llarg. No sé si alguna web d'aquestes que tenen les tabulatures de les cançons m'ho van demanar i el preparar-ho ja vaig penjar-ho també a la meva. No recordo, no les hi tinc totes, ni tinc algunes. Això és, i les lletres sí que les intento tenir totes, que de fet ja haig de posar encara les del 19. Doncs, està pendent això. Doncs les del 19 que hi han d'anar perquè la gent ha de venir als concerts sabent-se les cançons i podent-les cantar a ple pulmó. Això, qui vulgui cantar o tocar les cançons de Guillem Remisa, que se les aprengui i després cap a la gira de presentació, a veure aquests concerts a Barcelona o a Vic. Guillem, ho hem de deixar aquí. Moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat en aquesta estrena de la temporada i del plató magnífic de
canal Taronja, i et anirem seguint i ens veiem per aquí a la comarca o on sigui que facis concerts. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies a tu, és un plaer sempre. I amb tots vosaltres ens retrobarem aquí al Protagonistes d'aquí una setmana. Moltíssimes gràcies per ser-hi i fins la propera.